Bona tarda, gràcies per ser aquí. A veure, d'entrada, esclar, ja sabeu que mentrestant hi ha un altre acte sobre els dos últims llibres del Josep Ramon Bach. A la mateixa hora, bueno, això de vegades passa, que ens coincideixen les coses, no? Dos actes amb un mateix públic o un públic semblant. Precisament aquest llibre que presentem vam dedicar-lo a Josep Maria Ullà i a Josep Ramon Bach, que són dos dels molts poetes, sent un poeta, o sent que hi ha representats aquí, que surten aquí, i que es van morir mentre el llibre era impremta. Malauradament, com ja sabeu tots els que sou aquí, caldria afegir-hi el nom del Marcel Ayats, que a més era membre de papers de Versàlia, no? I que desgraciadament doncs, bé, s'ha mort ara fa poc, ara aquest estiu. Per tant, doncs, en fi, bé, diguem que comencem lamentant doncs, algunes morts que, a més, doncs, són prematures. Bé, no ho sé, els que sou aquí em sembla que no cal ara explicar tot el procés de l'exposició i del llibre, penso que ho coneixeu, hi ha fotos aquí a les pàgines centrals del muntatge de l'exposició, penso que vau poder veure tots els que sou aquí, vull dir, el paraigua de cap per avall, les postals tretes de l'Aliança Francesa, per tant, el doble homenatge, el Joan Brossa i el Robert Ferrer, la xarxa de poetes, veu que ens vam organitzar una mica en 5 grups, 5 poetes, vam escriure poemes en homenatge o en referència al Brossa i llavors vam triar cadascú de nosaltres uns quants poetes perquè fessin els seus homenatges en teoria a partir dels nostres poemes. A la pràctica hi va haver de tot. Això ha fet un conjunt, doncs, evidentment, molt variat, molt heterogeni, sí? No sempre molt brucià, però bé, molta gent doncs, ha procurat més o menys doncs, en fi, acostar-se una mica a unes certes constants més o menys brucianes, o no, d'acord? I bé, avui doncs presentem això. Jo he de dir que el motiu de l'exposició i del llibre, aquí s'explica en el pròleg, va ser aquell programa d'activitats que es deia Més Brossa, que es va organitzar l'any passat, organitzat, entre d'altres, per l'Alfons Borrell, d'aquí justament avui tenim aquesta exposició. No? Bé, és una casualitat feliç, perquè el Borrell va ser el gran amic sabadellenc del Brossa. És a dir, a través del Borrell, molts d'altres van conèixer el Brossa, el van poder tractar, i que fos una mica. Jo vaig poder ser a l'estudi del Brossa, quan jo era adolescent, el vaig poder conèixer, a través de l'Alfons Borrell, que el va presentar als meus pares. Per tant, doncs, tot lliga una mica, més o menys, amb aquest petit homenatge en què van voler participar. Bé, no ho sé, aquest és una mica el plantejament global, tenint en compte que ja el coneixíeu, i doncs el Josep us explicarà en què consistirà l'acte. He de dir que el Josep va ser una mica l'organitzador de tot plegat i l'ideòleg, per dir-ho així, vull dir, va ser qui va tenir clar el projecte des del principi i qui ens hi va engrescar i va fer tot el muntatge. Endavant. Doncs jo el que faré serà explicar-vos una miqueta només, abans de donar pas ja a l'acte pròpiament dit, com està concebut, tant per aquesta presentació com per una que tenim prevista a Barcelona, si Déu vol, al novembre a la Fundació Brossa. Vam demanar un amic, el Ramon Capçada, que fa música amb mitjans electrònics, amb l'ordinador, que de vegades ens envia les composicions que fa i això, si podia preparar alguna petita entrada musical, alguna peça que fos adient i que recollís una mica el caràcter brucià
I ell doncs s'ho va prendre amb molt interès, amb molt entusiasme, i de seguida s'hi va posar. El Ramon no hi és ara perquè tenia previst un viatge d'aquests que fa ell amb l'Ester, amb bicicleta, de 15 dies per no sé on, i llavors no hi és, i per això... Però vam estar aquí l'altre dia amb ell fent una mica proves de so. Llavors, la idea que jo li vaig una mica plantejar i ell la va acabar de reunir era fer una música que servís d'entrada a l'acte de llegir poemes i d'escoltar poemes, i que després, que fos com la porta que obre l'acte, i després que fos, al final, la porta que tanca l'acte. Llavors són 3 minuts i mig de música al principi i 3 minuts i mig de música al final, amb la peculiaritat que la primera part i l'última són simètriques. Ell s'ha esforçat, diríem, per que quan una diguéssim més de A, B, l'altra seria de B, A, però ve a ser la mateixa música. I llavors, en tota una justificació que hi ha escrit, que si voleu entrar a la nostra pàgina web de Papers de Versàlia, l'hem penjada allà, doncs ell explica en què s'ha inspirat, ha pensat doncs amb el mestre Esquadreny, que era un dels músics, encara es viu, em sembla, que havia col·laborat molt amb les peces teatrals i musicals d'ell, amb el Carles Santos, que tocava el piano, i la Cristalem, que feien no sé quines coses a Barcelona, ell explica tot això. Llavors ella ha intentat una mica seguir aquest fil, i també ha introduït la paraula, ja en el principi i després diu al final al revés, perquè és un palíndrom, hi ha uns petits versos, que no són de prosa, però fan aquesta funció una mica de mirall, de fer simetria, i també hi ha posat una mica de música concreta, que és, són els sons que fan les coses, que a vegades això s'incorpora a les composicions musicals. I ell ha buscat un so d'un balancí, és un element de mobiliari una mica russià o que associem a brossa, i si us fixeu, al final dels primers 3 minuts i mig s'acaba amb un grinyolar, que és aquest balancí, llavors la música calla, llavors vindria la part en què els que vulguem, els que estem aquí, podem llegir algun poema, i després, quan haguem acabat, aquesta cambra o aquest espai creat per la música, doncs torna a haver-hi el balancí i tornem a sortir, diguéssim, de l'estança. Aquesta és una mica la idea. El Ramon diu, així també ens podem imaginar una mica que l'esperit del Brossa, que a mi em sembla que no hi creia gaire en aquestes coses, però que potser l'esperit del Brossa d'alguna manera està present aquí, en aquest interludi de paraula que hi ha entre els dos extrems musicals. Això és el que jo li explico avui perquè s'entengui una miqueta millor què sentirem. Val? Llavors, si no hi ha preguntes, poso la música i comencem. Esperem que ho sàpiga fer. El bava fable llepa la pell. Lleva fatiga, agita, fa vell. Thank you.
l'accident al final, hi ha molta reverberació, efectivament. I doncs, ara hem entrat en aquesta cambra i si voleu, podem començar a llegir algun poema, uns punts en el tema. En primer lloc, llegiré el poema de Dalmas Cavallats. Tempos fugit. De tots els petons i totes les abraçades que al llarg de la vida ens hem fet, demà hi quedarà. I el que farà de temps per l'ull de totes les vegades que hem dit. No ens va anar a escoltar. El poema meu, doncs, va iniciar la carrera de primer i diu així. En totes les chisteras malvive un mago, a veces entre viejos palomos y conejos, pero como es magia blanca, nada apesta. En todas, como digo, duerme un mago que perdió la memoria o la paciencia, o ni una cosa ni la otra, y solo escoja la reclusión. Ese exilio voluntario del poeta cansado de buscar en su chistera la palabra deslumbrante, el palomo puro, ese conejo blanco que ni come ni defeca. Com molts dels poetes que participen estan lluny en quilometratges i plàtans, doncs el llegeu un altre més. Aquest poema, per exemple, de Juan Carlos Wilkins. Ni agitando la capa roja de seda o la azul con estrellas bordadas, logró el mago que apareciese, aunque fugazmente, indignado, colérico, defraudado, el público lo desnudó violentamente y entonces aquella multitud pudo comprobar, asombrada, que ya, por último, debió estar en horas. Hay una chistera de dimensión montañosa. Cubre todo el rango de lluvia posible, una que cala las flores de plástico de la garganta y otra que deshace las dudas sin mojar simientes. Las alas transparentan el cielo refugio de ojos, más fracturado que la suerte en sus golpes, cicatrices blancas, con las formas del azar, la alegría de deslumbrar un conejo de peluche. La alegría de desmembrar un conejo. Ara llegeixes tu, Josep Maria. Sí, llegeixo jo. Llegiré el meu poema a la pàgina 15, que va ser el... Tota l'escaleta. Van? Escaleta. Ai, sí. El costum. No, el meu, que és un dels que van iniciar una de les rodes, diguem-ne, que diu així. Com Keaton emergint de la pantalla, Joan Brossa ressorgeix enllà de l'ombra, i es riu des d'un mirall de camerino del món, potser també dels homenatges. La referència al Keaton ve d'aquella pel·lícula, que serà vista del moderno Sherlock Holmes, es deia aquí, que surt de la pantalla, que després el Woody Allen va fer la Rosa Púrpura del Cairo, que s'inspirava abans. El Keaton era un dels mites, dels molts mites, del Brossa. I l'element del mirall de camerino, evidentment, volia ser grossi. Molt bé. Us llegiré un mig sonet que va fer el Jordi Vintró, que em sembla molt grossià. Que diu així. Aquest sonet clavat a la paret perquè el llegeixi la ciutadania es mostra reticent. Tem que aquest dia no deixi amb gana qui el llegeix i amb set. I a més, ni està segur de ser sonet. Aquest sonet que no mostra la via amor, enyor, furor ni poesia. I, sobretot, que no té cap tercet.
joc molt, molt brucià, de jugar amb les formes, i en concret amb els sonets. El Jaume Creus va fer un sonet, aquest sencer, es diu Bloc de notes, que és de l'any 70, feia molt temps que el tenia fet, i diu, diu a Joan Brossa i amb sentó de foix. I diu així: dóna'm la mel del pot sense etiqueta, és per untar-me el pa de l'esmorzar. Posa algun disc de Bach, per començar, els barrocs, el prestatge de la dreta. Aquesta brusa et va en excés estreta, recepta d'ús per tal de captivar. Avui no cal, tu pots estalviar, venen 9 mesos d'estranya dieta. Sisplau, treu Bach, vull escoltar Bartók. Te'l toparàs si el busques a l'esquerra. Ja no recordo on he desat el bloc. Fa temps que el busco i que no el trobo enlloc. Potser serà dins de la teva gel. Schoenberg me'l porta. Pots treure Bartók? Bé, un joc bastant brusia. I no sé, potser per acabar, el del Feliu Formosa, que diu que és un fragment, es diu Asi, i diu: cada dia és més ple de ditades i de prerrogatives del lloro que calla. Què vols que fem amb els que tenen ales? Doncs que arrenquin el vol des dels terrats. Treuen dels dos arxius canyes de sucre. Què hi fa aquest gos al peu de l'escala? Seguim amb les llavors de Joan Brossa escampades. Qui en farà la collita? Sí, potser. Vols dir ara, Òscar? Òscar Rocabert, que també ha participat al llibre. També sóc nàufrag entremig de festes. La paraula em porta tanta feina que ja no reconec dies de festes, quan el moment els vol tots per a la feina. Els sacerdots del ritu no els faig festes per no impedir-los la sagrada feina. I no m'aturaré ni passar festes a deixar-los tastar fluïda de feina. No escolto res sinó el parlar dels arbres, com ells clavo arrels endins la terra o com ells enrono amb altres arbres que barregen les sales sota terra. Ells més s'estimen obres d'arbres que no fastos de festes, ran de terra. De Miquel Desport. Com ara? I com?
de vida en el 55, solo dos primeros años que tiene una amiga, Cristina Sánchez. Claridad emergente. Las lunas se dibujan sobre la luz. Claridad oculta. Las ramas se dibujan sobre las nubes grises. En la página anterior, en la 54, son cuatro volúmenes. El motivo final es el mismo. El río sacio, la sed de vivo seco, en la arboleda. Rumor del agua, música que serena el alma. Curso del río, sus aguas secan lágrimas, espejo río. Quietud, calor, espejo, y el río al sol. I per acabar, doncs, aquesta part central de la lectura, em toca a mi. Jo us diré el que vaig escriure jo, que també inicia una d'aquestes línies, està a la 35, es diu La vida. El que apareix i desapareix. Gotes de pluja de llum. Els nostres ulls hi van ser, sota el paraigua. I després, seguint aquest fil, la Nàtia Ayala, està aquí també, ahir que podia llegir-ho jo, a la pàgina 51, fa una mena de variació, i diu, en l'espill del seu pensament veia la nit d'una altra manera, el cel al revés, els estels fugint de la ment humana, voltors i estrelles girant sota el paraigües. I l'últim que jo volia dir és d'un amic meu que no ha pogut venir i que està a la pàgina 30, es diu Josep Germà. I aquest poema a mi em fa gràcia perquè, primer, que està dedicat a la Núria Candela, que també era una amiga d'Ambrosa i d'aquí de Sabadell i que no ha pogut venir. I després perquè potser en la línia del primer del Josep Maria, per això el vam posar en aquesta secció, que el propi Brossa es qüestiona el sentit d'aquests homenatges, aquí en aquest poema també es qüestiona el sentit d'haver fet aquest llibre o dels que hem fet això que hem fet i que estem fent ara, no? Diu, el títol posa, i vostè quin to faria servir? No sé si qui parla és el Brossa o és el Josep aquest, no sé. Li frego la panxa amb lleviu i li queda blanca. Ho diuen perquè no saben quin to li escauria més. Jo, que sóc una mena d'inspector d'Hisenda de l'Esprit, ho denuncio. Hi ha autors que s'hi han encaterinat, aquí mateix. Però és un esllarregament, una repetició de formes i motius molt poc creativa. Per això, prenc una candela i us il·lumino. Mireu-vos el moc que us penja del nas. I ara donaríem pas, si no voleu dir res, a la música que ens farà sortir d'aquesta cambra. Thank you.
lleva fatiga, agita, fa vell, llepa la pell. El bava afable. Allà la màquina, fent amb les coses. Sí, molt senzill.